Yo estoy súper feliz con el proceso que hemos establecido. Miguel Ángel y yo hemos analizado en serio 18 candidatos de 10 países. Hemos hablado con 8 candidatos de 3 países, 7 de los cuales tienen experiencia en ligas primeras, 3 de los cuales tienen experiencia en Liga de Champions, en Champions League. Y finalmente Miguel Ángel y yo hemos decidido a favor del mejor candidato en nuestra opinión. Tiene una muy buena sintonía con el director deportivo, pero esto no ha sido criterio. Y para ser muy claro, miramos 18 hombres de 10 países y llegamos a un amigo de Miguel Ángel. ¿Ja? Que es d'un bé d'entrada ja és important. La trajectòria del Xavi Ferrer com a jugador va ser brillant. Com a entrenador no és molt extensa, només 2 experiències a les banquetes, Holanda i el Còrdoba. Això sí, el català va agafar l'equip andalús amb problemes i el va pujar a primera. Albert, el Xavi Ferrer se va llicenciar com a entrenador de futbol el 2006. Pertany a una fornada de tècnics de renom, com Guardiola o Luis Enrique. Aquell mateix curs també va obtenir el diploma Miquel Àngel Nadal o Chichi Soler. Encara que ja fa 10 anys d'aquest acte de graduació, Albert Ferrer no acumula molta experiència a les banquetes. El primer club que va confiar en ell va ser el Vitesse. El club holandès el fitxa l'octubre de 2010, amb l'equip penúltim a la classificació. El Xavi aconsegueix salvar la categoria, però ni renova ni fitxa per cap altre equip. Fa 2 temporades, Carlos González, president del Còrdoba, decideix apostar fort per ell quan faltaven 9 jornades pel final de la competició. En aquest temps, l'equip ressuscita, passa de la posició 11 a la sexta i finalment puja a primera divisió en un darrer partit dramàtic a Las Palmas. Tu tens una temporada d'experiència en segunda divisió i un ascenso. So tu tienes una quota de 100%. 100% d'efectivitat en ascensos, amic i persona molt pròxima a Miquel Àngel Nadal, amb qui ha vist qualque partit del Mallorca Somoix, i a més, xerra anglès, un detall important per Utsklassen. Habla inglés, esto también es importante para tener la posibilidad en el futuro de atraer futbolistas internacionales. Aquesta temporada passada, Albert Ferrer només va durar 8 jornades a la banqueta del Còrdoba, on no aconseguí guanyar cap partit a primera divisió.